No mos volen reconèixer el resultat de l'1 d'octubre. No volen reconèixer el resultat pel qual ho vam donar tot, pel qual ens van deixar el físic, pel qual ens van deixar la sang, pel qual ens van deixar sang, suor i llàgrimes. I ens diuen que el referèndum no es va realitzar, que no té absolutament cap validesa. I a partir d'aquí, d'acord. Vist que cap govern internacional ni cap organisme internacional reconeix el mandat de l'1 d'octubre, em veig obligat, i aprofito aquest vídeo per informar, l'inici d'una mobilització particular en la qual només hi haurà dues exigències. Les dues exigències seran que Europa organitzi un referèndum pactat i acordat, controlat per observadors internacionals, a territori català, on l'única pregunta sigui si voleu que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república, i en resposta sí o no. I la segona exigència, que es trasllada el judici dels presos polítics al Tribunal d'Estrasburg. Només tindrem aquestes dues peticions i la mobilització serà de forma indefinida fins a aconseguir-les. La mobilització anunciada consisteix: el proper diumenge, dia 24 de març de 2019, iniciaré una marxa a peu des de la frontera entre Catalunya i França fins Waterloo, amb destí amb la Casa de la República, i després d'allí partirem al Parlament Europeu, on ens esperarem de forma indefinida fins a aconseguir les nostres exigències. I des d'aquí animo a tota la gent que em vulgui acompanyar i que demano l'ajuda a tot l'independentisme, a totes les entitats, absolutament totes les entitats i associacions partidàries pel dret a decidir, ajudar-me i ajudar a tots els que em vulguin acompanyar per aconseguir aquesta fita. Dit això, d'un cop anunciar de la mobilització que realitzaré a partir del proper 24 de març, només dir-vos, no penses en què el teu país pot fer per tu, pensa en el que tu pots fer pel teu país. Moltes gràcies per l'atenció, salut, república i visca Catalunya lliure. Moltes gràcies.